A dia d'avui tenim ja, hem fet una reunió amb Massanassa per actuar conjuntament i per a demanar a la Confederació de Gràfica del Xúquer que ens aclare d'una manera definitiva els vessaments que tenim d'aigua, les filtracions que tenim d'aigua, que ja sabeu que en principi, segons el comissari d'aigües, venia d'un trencament, d'una desviació que tenim a Paipota, d'una conducció que teòricament està anul·lada, però que hi ha unes filtracions d'aigua que ens preocupen i molt. I que fan que també tinguem una concentració de mosquits importants i uns olors importants que no és de rebut que els tindrà el poble de Catalunya. I per tant, nosaltres, com a ajuntament, anem a reivindicar, és un ajuntament amb Massanassa, per a que tinguem una solució definitiva a aquest problema en una zona que no podem actuar perquè no és de competència municipal.